Si ets professional de la intervenció social o de l'educació, segur que t'has trobat en el teu dia a dia nombrosos reptes pels quals has necessitat eines. La realitat social cada vegada és més complexa i no sempre les metodologies clàssiques funcionen. Descobreix com el màster en innovació en la intervenció social i educativa et pot ajudar a aplicar la innovació per a millorar la teva pràctica professional.